El millor exemple de com aquesta xarxa petita però molt ben coordinada de grups ha combatut la intervenció de l'administració és el seu esforç gairebé en solitari per generar debat sobre el canvi climàtic. L'any 2008, un estudi sobre 141 llibres que posaven en dubte el canvi climàtic va descobrir que més del 90% havien estat escrits o publicats per think tanks favorables al mercat lliure. El motor del que els seus adversaris anomenen la màquina negacionista són els seus analistes polítics, com ara Myron Evil, del Competitive Enterprise Institute, que aquí veiem parlant a un grup de membres d'Americans for Prosperity. I want to talk about cap and trade, or as I call it, cap and tax, and I think probably most of you do as well. But first I want to talk about global warming for a minute. Here's the last 30 years. You'll see for the last 10 years we haven't had any warming. I think that shows that the models are phony. Segons ells, el canvi climàtic és simplement una excusa dels ideòlegs d'esquerres per ampliar la intervenció de l'administració. Només és una manera perquè l'administració controli la nostra vida i jo hi estic absolutament en contra. Segur que els humans no som dolents per al planeta. Crec que és mentida. Crec que els liberals ho diuen perquè volen controlar més. Crec que el que fa canviar el medi ambient és la mare naturalesa. No crec que nosaltres puguem fer-ho. Penso que el comerç de dret d'emissions és una manera de voler-se imposar. Si fos veritat no hi hauria cap problema, però per desgràcia la comunitat científica no hi està d'acord, tal com em va quedar clar quan vaig parlar amb Brenda Quiesel, de la Unió de Científics Preocupats. La majoria és aclaparadora, sense cap mena de dubte. La majoria de societats científiques de tot el món, d'acadèmies nacionals de ciències, el grup intergovernamental sobre el canvi climàtic, tots els experts principals del món que es reuneixen per fer declaracions científiques sobre el canvi climàtic, tothom està d'acord que el canvi climàtic és real i és inequívoc. I està preocupat perquè les autoritats no actuen per reduir la dependència dels combustibles fòssils. Aquesta gent ha aconseguit que es retardessin les actuacions contra el canvi climàtic durant 2 dècades i, mentrestant, han guanyat milers de milions de dòlars amb les energies brutes. Segons l'especialista en relacions públiques i escriptor James Hoogan, l'èxit d'aquest moviment antiecològic no s'explica per raons científiques, sinó de propaganda. Ha sigut una campanya de propaganda. Volien fer dubtar els periodistes, volien fer dubtar l'opinió pública i la gent del carrer no se n'adona. Només veu una persona que parla bé, que potser fins i tot és un científic, però que només és un titella de les grans empreses. Són gent com Fred Singer, que abans treballava per les tabaqueres i ara es dedica al canvi climàtic. Però com que porten una bata blanca i tenen un títol universitari, la gent se'ls creu. Vaig veure Singer a Washington, on presentava un grup de secretaris de senadors arguments científics per no donar suport al projecte de llei sobre el comerç de drets d'emissió. La finalitat d'aquesta màquina negacionista és difondre la pseudociència de gent com el doctor Singer. La ciència no ha arribat a cap conclusió. El debat no està tancat, tal com reconeix l'esquerra que defensa aquesta llei. El canvi climàtic és una autèntica presa de pèl. Des de fa 10 anys cada cop fa més fred. Some suggest that the research has been manipulated and that those questioning the effects of climate change have been silenced. Myron Ebell is Director of Energy and Global Warming Policy for the Competitive Enterprise Institute. Els grans mitjans de comunicació conservadors també influeixen. El millor exemple és la cadena de notícies més seguida als Estats Units, la Fox News. Durant 24 hores al dia va repetint arguments a favor dels empresaris i dels republicans. Vegem aquests 2 missatges enviats al personal de la cadena a finals del 2009. El primer ordenava als periodistes que diguessin que les teories sobre el canvi climàtic es basaven en dades que els científics crítics posaven en dubte. El segon els instava a utilitzar el llenguatge de les empreses d'assegurances i fer servir expressions com ara assegurances de salut gestionades per l'administració per referir-se a les propostes de reforma sanitària. Government-run healthcare may include some rationing. A government healthcare takeover could drastically change the way you and your family receive healthcare. L'ascens del moviment Tea Party també s'explica en molt bona part perquè la Fox ha animat la seva multitud de seguidors fidels a participar-hi. It's a movement that is sweeping the nation all across the country. Hundreds of these protests across
across the country and may involve millions of people. Bam! Fox News is out in front of this. Well, you can join the Tea Party action from your home if you go to thefoxnation.com. The Tea Party revolution. There's probably one right by you. We have a map to show you just how widespread these are. These are people who demand to be heard. Americans are making their voices heard as they fight for their future. Total, fair and balanced network coverage. Fox News informa. Nosaltres decidim. Com és Fox News? És imparcial, et donen les dues versions, no s'inventen les notícies. Li podria parlar de totes aquestes cadenes i donar-li exemples concrets de mentides, de falsedats i d'insults que m'han dit. Elles no expliquen tota la veritat. Només et donen una versió de la història. Ara ho veiem i per això protestem. Però si hi ha un periodista de la Fox que s'ha convertit en l'ídol del Tea Party, és Glenn Beck. Glenn Beck és el que ha identificat més aquests problemes a la televisió i a la ràdio, i jo el segueixo. És el meu heroi. Encara no sóc massa vell per tenir herois. Després de veure el populisme paranoic i els atacs racistes de Beck, s'entenen millor algunes de les idees més extremistes del moviment Tea Party. The media either can't see it, or they're complicit, or just wildly out of touch. I don't know which it is, but let me show you the big picture of what's happening here. The roots of the tree of radicalism and revolution. This president, I think, has exposed himself as a guy over and over and over again who has a deep-seated hatred for white people or the white culture. I don't know what it is. This guy is, I believe, a racist. No tan sols hem d'impugnar aquell desgraciat, l'hem de tancar a la presó. És un comunista, és un racista, és pitjor que Hitler. Diu que vol destruir el món, tots els blancs. Vol destruir els filipins, els xicanos, els irlandesos, tothom que no sigui negre, encara que ell no sigui ni mig negre, l'imbècil. No anirem als camps de concentració, no anirem a les cambres de gas tal com van fer els jueus. Ens aixecarem i plantarem cara abans que arribem a aquest punt. Barack Obama and the left wing of the Democratic Party reek of fascism, socialism, whatever you want to call it. It is totalitarianism, indoctrination, and we can't allow it to happen. If it wasn't for Fox News and the Wall Street Journal and people like me at a local level, you wouldn't get the truth. Gràcies als 9 milions de persones que segueixen cada dia els seus programes de televisió i de ràdio, l'obsessió de Beck pel comunisme el converteix en un aliat poderós per als que es volen oposar a projectes de llei com el de comerç de drets d'emissió. Let's bring in Phil Kerpen. He is the Director for Policy for Americans for Prosperity. You like watermelon? I think this is a watermelon bill. I think you're exactly right. This bill is green on the outside, the thinnest green on the outside, and inside it's deep communist red. Això es va notar especialment quan Phil Kerpen, d'Americans for Prosperity, va explicar a Beck que l'assessor d'Obama sobre economia verda era un comunista. This is the beginning. This is the portal into all of this. This is the biggest story in history. Self-avowed communist activities. There are communist, Marxist, revolutionaries all around this president. These guys are Marxists in the White House. I have listed here some potential methods of communist takeover in the United States by internal subversion. One is the infiltration of high offices of government and political parties until the President of the United States is a communist, unknown to the rest of us, of course. Aquesta veu del passat és Fred Koch, un magnat del petroli que era membre d'una associació d'anticomunistes radicals anomenada Societat John Birch i pare de Charles i David Koch. Malgrat que l'amenaça del comunisme ja fa temps que ha desaparegut, és sorprenent veure com encara s'utilitza amb tanta eficàcia per demonitzar instantàniament els rivals, tal com demostra la manera que té el Tea Party de referir-se a la política sobre el canvi climàtic i a la sanitat. Per què els propagandistes anti-Obama han recorregut el llenguatge de la propaganda de la postguerra? I per què ha estat tan eficaç per provocar la histèria entre els membres del Tea Party? Per saber-ho vaig anar a veure Mark Crispin Miller, un professor de la Universitat de Nova York, expert en propaganda de les grans empreses. Hi ha tècniques que els propagandistes han de fer servir i són tan senzilles que a nosaltres ens semblen impossibles de rebatre o ni tan sols les veiem.
Una d'elles és vestir el missatge amb una certa rectitud moral. Creiem en la llibertat, creiem en el lliure mercat. Contínuament sentim aquestes frases. En el fons, estan parlant del capitalisme salvatge, però l'associen amb una cosa que a la majoria d'americans els provoca un sentiment positiu. Aquí es planteja una oposició tàcita entre mercat lliure i comunisme, i aquesta és una altra de les tècniques que fan servir. A més, cal buscar enemics, dimonis, que serveixin de caps de turc per poder-hi descarregar els sentiments de ràbia que promou la propaganda. Aquesta gent associa socialisme a una barreja estranya d'homes del sac. La dreta, per exemple, associa Obama a tot això. També l'ha associat amb l'islam. Corre la mentida que és musulmà i tot això, i a sobre és negre. Totes aquestes coses s'utilitzen com a arguments clàssics de propaganda destinada a una minoria irracional i molt volàtil de la població americana. I no és casualitat que aquesta propaganda afavoreixi els interessos de les asseguradores de salut, dels grans càrtels farmacèutics, de la indústria petroquímica, etc. A ells això els va molt bé. I per això ho afavoreixen i els agrada la gent com Glenn Beck o Rush Limbaugh, que són els abanderats d'aquest moviment. Per entendre millor com funciona la propaganda, vaig voler analitzar com s'utilitza, agafant com a exemple el primer Tea Party que es va organitzar a Washington, obra de Freedom Works. Tenim por que el govern es vulgui apropiar de totes les empreses. Tenim por que el govern es vulgui apropiar de la nostra llibertat. Tenim la sensació que estem perdent la Constitució. Abans ens quedàvem a casa i no dèiem res, tot i que no ens agradava el que passava. Però al final ens hem aixecat del sofà i hem sortit a actuar. I ara ningú ens podrà parar. American made, American made! $2! $2 here, $2! Hey, we certainly got the feathers, we just need the tar! El socialisme domina el govern i el socialisme sempre porta el comunisme. Expliqui'ns què vol dir aquesta pancarta. Que estem en contra del socialisme a Amèrica. Nosaltres defensem la Constitució i la Declaració de Drets i volem la llibertat. Llibertat! Sí, avui hem vingut aquí per demanar llibertat. Ell es diu Christine i també sap parlar. Digues. Ell ja ho ha dit tot. Ens volen empènyer cap al socialisme en aquest país i ens volen prendre les llibertats, però nosaltres no ho volem. Volem que ens tornin al nostre país. Ens volem treure de sobre tota aquesta porqueria que ens estan tirant.